Camps de te a Hangzhou. Els xinesos varen ser els primers en descobrir el te. El te com a medicina es remunta a l'any 2700 abans de Crist, ara fa més de 4.000 anys. Conté polifenols i vitamines. La zona de Hangzhou és reconeguda com la del millor te. Hi ha molts tipus de te. El te verd és la fulla recol·lectada i assecada ràpidament sense fermentar. El ritual de preparació del te verd en la casa de te. Nenúfars. En els següents vídeos veurem més temes interessants de Xina.